Ahir Mariano Rajoy es va deixar fer dues preguntes sobre el resultat a les eleccions catalanes, amb un 77% de participació, com vostè recordava al principi. Hi ha un 48% de gent que ha dit clarament que vol un canvi i que vol un canvi fora de l'estat espanyol. El govern espanyol no reconeix aquesta majoria independentista. No, és que hi ha més gent que vol el canvi. Hi ha un 48% de vot independentista. Sí, que vol marxar d'Espanya. Sí, però és que a més hi ha un altre percentatge, que no sé si és un 11 o una cosa així, de gent que no vol l'statu quo, que no vol quedar-se com estem. I estem parlant de la gent de Catalunya Sí que es pot, fins i tot de la gent d'Unió. I l'europea? Amb la qual cosa hi ha 48% d'independentistes, més superant el 50% de gent que diu això s'ha acabat, l'autonomia ha mort, hem de fer una altra cosa. La qual cosa, la victòria és molt més àmplia. És una victòria de l'independentisme en estricto sensu, però una victòria de la gent que vol trencar amb l'statu quo és aclaparadora. Llavors, un 39% de gent que vol quedar-se com estem és una minoria escandalosa. Amb la qual cosa, el mandat és de transformació absoluta. Així que si no Rajoy pensa que un 39 és més gran que un 48, doncs a les moltes lliçons que ha d'anar a aprendre, entre elles, llegir-se la Constitució, sobretot el tema de les nacionalitats, i entendre el que és la llibertat de premsa també, hauríem de sumar a l'aritmètica bàsica, que es veu que tampoc la controla. És l'entrada, la tropa trepa tremant traves que puja a l'estrada i pidi, esperàveu l'LP, és pujada l'Evelty, no pots a més CBD, rata convergent ho sé, tu amic compta amb mi, que no et diguin ni si no tens...